Quan els llauradors i ramaders europeus sembla que han decidit abandonar les places i els carrers com a senyal de protesta per la política agrària comuna que pretén imposar la Unió Europea, ara els nostres llauradors i ramaders sembla que s'han donat compte que amb nosaltres també va. Sempre s'ha dit que Espanyistan és diferent i, efectivament, portem la xispa un poc retardada respecte de molts temes, com ara les energies renovables, que tanta polèmica estan portant en les nostres comarques d'interior perquè pel que fa als sòls de plaques solars, les empreses replegaran les subvencions i han pensat plantar-les en les millors partides dels pobles afectats. Però a més d'això, també ha començat a proliferar permisos per construir plantes de conversió de gallinassa i purins dels porcs en gas metà, sense tenir en compte ni el règim de vents ni les distàncies de prevenció respecte de poblacions. Pel que es veu, ací tot va a orri, per molt que diga el conseller d'Agricultura.